Pràctiques de pronúncia. Les consonants. El so inicial de la paraula vida. Escolta aquestes paraules i fixa't en el so inicial. Vida, bota. En pronunciar el so inicial de la paraula bota, es produeix un contacte entre els dos llavis. En canvi, en pronunciar el de la paraula vida, no hi ha contacte entre els dos llavis, sinó que el llavi inferior s'aproxima a les dents superiors sense impedir l'eixida de l'aire, però produint una fricció. Ara, pronuncia les dues paraules i hauràs de notar-ne la diferència. Fixa't. Bota, vida. Activitat 23. Escolta i repeteix aquestes paraules. Nevar, Canviar, inventar, convidar, gravar, provar, voler, haver, servir, vestir. Activitat 24. Escolta aquestes paraules i observa que totes tenen el so de vida. Davant, televisor, avaluació, valencià, vacances, divendres, pensava, vindries, vinga. vesprada, Tot seguit les escoltaràs dins d'unes frases. Ves repetint les frases a mesura que les escoltes i fixa't especialment en les paraules que tenen el so de vida. Sempre estàs davant del televisor. quin dia és l'avaluació de valencià? Divendres comencen les vacances. Em pensava que ja no vindries. Li he dit que vinga aquesta vesprada.